Hola, jo sóc l'Agnès i avui us explicaré més o menys de què va aquest conte, Clown, que és el que m'ha cagat el tió. Bon Nadal, per cert. Aquest conte, potser les il·lustracions, us sonaran una miqueta. No us recordem els contes de Roald Dahl? És perquè són les il·lustracions del seu il·lustrador. El pallasso té molta solidaritat, però els altres no tant amb ell, perquè una vegada i una altra intenta que l'ajudin a treure els seus amics de la brossa, però no ho aconsegueix. Fins aquí us puc ensenyar. Com veieu, molta estona els demana que treguin els seus amics de la brossa, però al final una persona té solidaritat amb ell. Espero que us agradi. Adeu!